Jo em dic Martí Roses i estic al Departament de Màquines i Motors Tèrmics. Actualment faig la meva recerca en temes de sistemes complexes, xarxes, modelització amb agents, de tot el que seria problemes relacionats amb l'àmbit de la sostenibilitat, i vaig defensar la tesi a finals de l'any passat. La meva tesi era essencialment un tractament estadístic d'una infraestructura amb la que tots estem molt relacionats, que és la infraestructura de transport de l'energia elèctrica, i el que fèiem era intentar trobar característiques d'aquesta xarxa que, estudiada molt de la vora, no es troben, i en canvi estudiada d'una mica més amunt i veient la xarxa en tot el seu esplendor global, doncs sí que surten, són dades que surten i característiques que surten. I res, quan vaig acabar la tesi el que em vaig plantejar és això, és a dir, què em faig amb ella, com que crec en el coneixement lliure, doncs el que vaig dir és la cosa més fàcil que puc fer és posar-la en xarxa, i per això està al TEDx, i allà es pot consultar i tothom la pot mirar. Doncs la raó per què vaig posar la meva tesi en xarxa quan la vaig acabar és perquè crec que el coneixement, i sobretot en les universitats públiques, ha d'estar a l'abast de tothom, i per tant no té molt sentit quedar-te aquest tipus de feina que has fet i que quedi arraconat d'alguna forma. En aquest sentit crec que bàsicament s'hauria d'anar cap aquí, i bàsicament el que s'hauria d'aconseguir és que tot el coneixement estigués públicament accessible, sigui en xarxa, sigui de qualsevol tipus, tant en revistes, i per tant d'alguna forma també és el que estem fent amb els doctorants que tenim en el nostre grup de recerca, que és fomentar això, intentar que la gent publiqui i que porti el seu coneixement a revistes de lliure accés, i que per tant puguem socialitzar al màxim possible tota la feina que realment és per lo que ens està pagant la societat en la que estem, almenys tal i com ara estem dins d'aquesta universitat. Gràcies a que està en TEDx sí que hi ha gent que l'ha llegida i que sí que molt bé, i et comenten coses, però igualment de la mateixa manera s'han posat en contacte amb mi publishers, diguéssim, o gent, diguéssim, d'editorials que et demanen que els hi donis per publicar-la, i els dius, però que no ho veieu, que està ja en xarxa, que ja té el que ha de tenir per estar així, vull dir, és que no tinc cap interès en publicar-la. No sé per què van allà a buscar-la, i no ho sé, però sí, posar la tesi en xarxa d'alguna forma et dona molta més visibilitat, i la gent et pot contactar fàcilment, molt més fàcilment.